Som la tercera generació d'una explotació familiar en el Baix Ter. Llavors estem aquí en una finca de pomera i nosaltres el que estem utilitzant és un sistema de sondes que calcula la humitat que hi ha en el subsòl i llavors aquesta humitat és la que nosaltres a través del núvol ens envia en el mòbil i utilitzem per donar la quantitat d'aigua justa i necessària en els arbres fruiters. Faig producció integrada per tenir un ús racional de l'aigua i així a la vegada intentar estalviar.